Més qüestions. Més de 700 menors van ser atesos l'any passat per psicòlegs del Departament de Justícia per abusos i agressions sexuals. Ara acaben de publicar aquesta guia per orientar pares i famílies en el cas que el seu fill o filla els digui que ha patit violència sexual. Mantenir la calma, agrair que ho expliqui i deixar que s'expressi amb les seves paraules sense donar-li pressa ni fer-li preguntes són maneres de fer-li costat sense espantar-lo ni avergonyir-lo. A més de donar pautes, aquest document també ha de servir perquè quan l'infant o l'adolescent hagi de declarar, pugui parlar lliurement, amb seguretat i confiança. El poden trobar en aquesta web que veuen del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada de la Generalitat.